Moltes gràcies també a l'Anna Flores, la primera tinent de Batllia de Ripoll, per la seva presentació, i a la resta de membres que conformen la mesa, en Ramon Abad i l'Imma Nadal, per ser-hi sempre i al peu del canó. Moltíssimes gràcies també a tots els afiliats. Fa 5 anys se'm va acostar la Margarita i tota indignada em va dir a veure si podíem fer una llista municipal per destronar a qui havia fet homenatges als familiars dels terroristes. Si algú ens hagués dit en aquell precís instant davant del monestir que 5 anys després governaríem Ripoll i tindríem un peu al Parlament de Catalunya, ens haguéssim fumut a riure, incrèdules i sarcàstiques. Allò que semblava utòpic i impossible s'ha esdevingut i ho ha fet d'una manera improvisada i frenètica. El mèrit d'aquesta victòria és vostre, nostre. Els integrants d'Aliança Catalana som un exèrcit de petites fulles captant sol i aigua per aquest roure mil·lenari que és Catalunya, que feia molt de temps que vivia capbussat en la foscor, la sequera i la desesperança, i que gràcies a tots i cadascun de nosaltres avui torna a tenir expectatives de futur i de vida. Som aquí per enfortir les seves arrels i per estendre el seu brancam arreu de la nació catalana. Aquells que durant dècades han fet servir el seu tronc per arrepenjar-s'hi, aquells que l'han mig doblegat amb la seva ambició i les seves mentides, ara ens assenyalen i ens insulten embravits. Això, creieu-me, anirà a més. Les denúncies, les sancions, la persecució. Perquè si sense diners, sense mitjans, sense comprar el favor del quart poder, comptant només amb el micròfon de la Batllia de Ripoll, ja hem començat a desballestar-los el negoci, imagineu-vos què no podrem arribar a fer amb el micròfon i l'altaveu del Parlament. Fem por. Fem por perquè no hem vingut aquí a fer la viu-viu ni a arrepenjar-nos endormiscats a l'arbre. Hem vingut aquí a protegir i a blindar Catalunya. Qui no s'ajup ni es reuleix davant dels diners ni davant de les amenaces fa por. La por que senten els farà cometre errors. I nosaltres serem aquí, a punt, per aprofitar cadascun d'aquests errors, amatents a cada seva relliscada. Perquè som el futur, l'única garantia de futur que tenen ara mateix els catalans i Catalunya. Amb humilitat, però amb determinació i amb perseverança, combatrem aquells que de la cultura del jaure i subsidi i de la multireincidència n'han fet tret diferencial. Farem mans i mànigues perquè el tret diferencial del nostre poble tornin a ser la llengua, la cultura, la indústria, la seguretat, la riquesa i els valors occidentals. Hem vingut a posar fi a aquest efecte crida incessant que amenaça de col·lapsar-nos i incivilitzar-nos al país. Hem vingut a reinstaurar la llibertat i la prosperitat del nostre poble. I ho farem plegats. Tant fa quants enemics rics i poderosos tinguem davant, tant fa fins on estiguin disposats a arribar per no perdre les inversions i els privilegis. Perquè si tenim el poble al costat, tard o d'hora guanyarem. I la nostra victòria no durarà 8 segons. Visca Ripoll i visca Catalunya!